Hola, molt bon dilluns. De moment comencem la setmana amb força tranquil·litat i unes temperatures francament confortables. De fet, així han de seguir al llarg dels propers dies, sobretot a les tardes. Però el cap de setmana ha estat una mica més variable i tenim un reguitzell avui de fotografies que ens ho testimonien. Per començar, aquest temps de plou i fa sol alhora, en zones de l'Alta Garrotxa, a Tortellà, imatge del Melcior Badosa del diumenge, aquest arc de Sant Martí amb els plugimets que van arribar a caure fins i tot en aquestes zones més altes de la comarca. I ben a prop de la Garrotxa, cap al Ripollès, a Gombrèn, aquesta imatge també que ens denota que estava plovent i amb aquest arc de Sant Martí al mateix moment. Ahir al matí, una imatge de l'Hermenegil Falguera des de Gombrèn. Un temps que les properes hores, ja diem, serà ben tranquil, força assolellat durant el dimarts, especialment al matí, tot i que a la tarda apareixeran més núvols prims. Núvols que seran llaganys, simplement un cel emblanquinat, no pas amb pluges o ni molt menys amb núvols gruixuts. I per tant, com hi haurà molts moments de sol, de fet, amplis al llarg de la jornada, les temperatures tornaran a pujar d'una forma molt evident. El dimarts, màximes al voltant dels 17 graus. A Olot, unes temperatures gairebé del mes de març. A la resta de la comarca, màximes entre els 15 i també aquests 17 graus de màxima. Les mínimes, en canvi, seran força fresquetes, però costarà que geli. Estarem entre el 0 i els 3 graus, aproximadament uns 3 graus a Besalú, un grau de mínima, en el cas d'Olot, sobretot la zona més propera al Fluvià. Un temps que la resta de comarques de Girona el dimarts també serà ben tranquil, força assolellat, alguns núvols al matí cap a la selva i a la tarda núvolets prims arreu, però sense conseqüències, unes temperatures molt suaus i al matí encara tramuntana, sobretot al nord del Cap de Begur. I un avanç de previsió que sí que porta més canvis de situació en vista divendres. De moment, dimecres, no. Un temps tranquil i amb temperatures estables, molt suaus a la tarda. Dijous comencen a baixar mínimament les temperatures i el cel ja estarà més entrenyinat. Sobretot la tarda de dijous, el cel una mica més ennuvolat. I el divendres sí que ens arribarà una pertorbació que ens farà ploure, sembla ser de forma generalitzada, sobretot al matí, i també farà que nevi per damunt de 1.000 o 1.200 metres. Per tant, divendres, clara clatellada de les temperatures. I postes i sortides de sol ben maques dels últims dies, reguitzell de fotografies que ens heu enviat a la nostra redacció. Aquesta primera imatge des de la Mare de Déu del Món, d'en Pere Costa, un cel ben encès amb aquests núvols aplatats, núvols lenticulars. També el mateix passava sobre Estany, al Baix Empordà, imatge d'en Roger Agramont, i aquesta darrera imatge de la Rosa Roc des d'Olot, que també ens testimonia aquest vent que ha estat bufant en zones altes, per tant núvols lenticulars, núvols molt encesos a primeres i últimes hores del dia.